Hola, amics. L'Autoescola Carrasco posa a la vostra disposició una ampliació de l'horari habitual. Ves i pregunta perquè és molt interessant. Ara pots aconseguir traure't el carnet de cotxe, de moto, de ciclomotor, de camió i també cursos de carretilla elevadora i de manipulador d'aliments, que és molt interessant. Ves i pregunta perquè segur que alguna dels horaris o dels cursets t'interessen. Autoescola Carrasco. Hola, amics de la teua ràdio. Ja és dimarts, una setmana més, i encara amb la ressaca i amb la il·lusió de la gala passada, del divendres passat, estem treballant durant tota aquesta setmana. Volem donar-vos les gràcies perquè sabem que molts de vosaltres, molts dels seguidors de la teua ràdio, vau venir, vau estar presents i vau omplir la Casa de Cultura. Una vegada més hem superat les expectatives del que va suposar l'anterior gala, l'esdeveniment que vam celebrar en el 2018, i des de la teua ràdio, tot l'equip de la teua ràdio, tot el comitè organitzador, el jurat, tots els que hem pogut fer possible aquesta gala, els que han actuat, als quals estic molt agraïda, estem molt contents i volem donar les gràcies a tots els seguidors, els patrocinadors i sobretot la més sincera enhorabona als participants, a tots els participants, que van ser molts en aquesta edició, i sobretot en especial als guanyadors. Moltes gràcies per acompanyar-nos, per donar-nos suport sempre que organitzem alguna cosa, i ens veiem el pròxim any, que com em van dir ja el dia de la gala, no hi ha dos sense tres. Així que ja estem pensant en idees noves que us facin sentir-vos bé i entretenir-vos durant una horeta aproximadament, però això serà en el 2020, que pareix mentida, però ja portem dues edicions i anem pensant cap a la tercera. Moltíssimes gràcies i, com sempre us dic, no oblideu que a la teua ràdio la porteu a la butxaca.